Sant Pol de Mar es va convertir en el paraís dels gossos el passat diumenge. Durant tot el matí es va celebrar la segona edició del Canicross de la població amb diferents modalitats. La més destacada va ser la cursa a peu. Els participants van sortir amb diferents tongades, ja que n'eren molts i se'ls calculava el temps que destinaven en arribar. La competició, però, era el de menys. El més important era passar una bona estona, fer la suadeta i compartir una experiència amb la mascota. Aquestes curses ens encanten perquè és una manera de compartir amb ell un esport, ells ho disfruten moltíssim, crees molt de vincle, l'esforç mutu d'arribar els dos cansats a meta, doncs és una passada i ens encanta, ens encanta. I aquesta cursa està molt bé, tota per l'ombra, una bona pujada, aquí a Sant Pol tot molt ben organitzat. Per això, després de l'esforç, tocava passar per la piscina. Els gossos es refrescaven i jugaven després de la cursa. I és que s'ho ben mereixien. De fet, no només hi van participar persones a nivell individual, també hi havia alguna entitat que lluita pel benestar dels animals. Nosaltres som de la Guarderia, som un club que depèn de l'AEM, de l'Associació Espanyola de Muixers, i aquesta és la nostra primera temporada com a club. Vam començar amb un grupet d'amics i ara ens hem juntat molta gent que gaudeix d'aquest esport i estem molt contents de participar-hi. Sant Pol és la segona vegada que venim, segona edició, ja som veteranos i sí, aquesta temporada hem fet gairebé totes les curses populars i solidàries. Després tothom a la plaça de l'hotel. Els gossos s'havien refrescat a la piscina, els humans van prendre el seu refrigeri a la plaça, una mica de piscolabis i cerveseta per completar el Canicross molt ben organitzat. Aquest ha sigut el segon Canicross de Sant Pol de Mar, un Canicross que aquest any ha tingut més inscrits que l'any passat, per tant, seguim creixent i això està molt bé. Contents per com ha anat tot, patíem una mica per la calor, pels gossos, però finalment hem pogut avançar una mica l'horari i ha estat bé, els gossos no han patit, així que molt bé. I un cop tothom estava recuperat, es va fer l'entrega de premis. El Canicross va acabar amb arrossada popular. Llarga vida al Canicross de Sant Pol.